Terrassa Universitària Campus Eger és la marca que promocionarà la ciutat i els seus estudis. Vol ser una eina que agrupi la informació essencial del món universitari per fer-ne promoció, posicionar la ciutat i també oferir els serveis necessaris. El primer lloc on veure la nova imatge serà el Saló de l'Ensenyament. Bona nit. Dissabte hi haurà la manifestació en favor de l'acollida de persones refugiades. Per escalfar motors, aquest matí diversos alcaldes i alcaldesses de diversos municipis s'han trobat a la platja de la Barceloneta per fer una crida a la mobilització. Per part de l'Ajuntament de Terrassa hi ha assistit Maruja Rambla, que ha dit que Terrassa rebrà refugiats en breu. La fotògrafa terrassenca Joana Viarner, considerada la primera fotoperiodista d'Espanya, rep la medalla de la ciutat en un acte molt emotiu a l'Ajuntament. Envoltada d'amics i familiars, Viarner ha agraït el reconeixement i ha recordat totes les persones que l'han ajudat al llarg de la seva carrera professional, marcada en els seus inicis pel masclisme imperant en la dictadura franquista. Terrassa té una nova marca universitària. Es diu Terrassa Universitària Campus Eger i el que pretén és unificar informació i també una promoció a nivell local. Tot això es pot consultar amb una aplicació per mòbil i també presencialment a la Casa Bauman. La universitat enforteixen els seus lligams amb un nou projecte. Es diu Terrassa Universitària Campus Eger i sorgeix del Consell Universitari Local. Aquesta nova marca vol ser una eina que agrupa la informació essencial del món universitari de Terrassa per fer-ne promoció, posicionar la ciutat i oferir els serveis necessaris. El primer lloc on es podrà veure la nova imatge serà el Saló de l'Ensenyament, que se celebra a Barcelona del 22 al 26 de març. Cal fomentar, com deia al principi, aquesta interacció entre la ciutat i l'àmbit universitari. Cal fer palès les singularitats per poder oferir els nostres atractius com a ciutat i com a territori, un tot que, a més de ser seu de centres d'estudis molt especialitzats i únics al nostre país, té una gran ciutat al darrere que realment hi creu i que ja avui dia és un dels referents i uns pols d'atracció de la innovació. Accions i propostes com les que avui ens són presentades crec que consoliden aquesta posició i que aposten de manera realment que molt ambiciosa per convertir encara més Terrassa en un referent universitari a nivell local, nacional i també internacional. La retenció del talent més proper, del talent que pugui ser local o del nostre entorn, i la captació del talent forani, el que implica una riquesa intel·lectual que, en el fons, ve afectar directament a el que és el nostre teixit empresarial. El projecte inclou serveis com les ofertes d'habitatge disponibles per als estudiants i un catàleg que unirà treballs de fi de grau amb el desenvolupament de solucions amb retorn social. A més de l'organització d'activitats lúdico-formatives per promocionar l'oferta universitària terrassenca entre els estudiants de la ciutat, la potenciació de les aules d'estudi i un cicle de xerrades. Tota aquesta informació unificada es podrà consultar de manera virtual a la web i amb una aplicació de telèfon mòbil, però també de forma física a la Casa Bauman i al Vapor Universitari. Terrassa té actualment més de 10.000 estudiants universitaris i ofereix 180 titulacions oficials d'un ampli ventall de disciplines. Seguim parlant d'universitats. El campus de l'UPC ha rebut aquest matí la visita d'una destacada científica de la NASA, la nord-americana Kari Binn. Binn ha treballat en missions destacades a Mart, com l'Opportunity i també la Curiosity. El seu testimoni és interessant si tenim en compte que al nostre país el percentatge de dones en les enginyeries i el món tecnològic està per sota del 30%. Kari Binn té 28 anys i és enginyera d'operacions de la NASA. Després de cursar els estudis de meteorologia a la Universitat de Texas, va fer un màster sobre el clima de Mart. Ara treballa al laboratori de propulsió que l'agència té a Pasadena, a Califòrnia, com a investigadora, desenvolupadora i planificadora d'activitats. Aquest dimecres ha visitat el campus de la UPC a Terrassa per explicar la seva experiència en les operacions i missions especials en les que ha participat, com Opportunity i Curiosity, entre d'altres. Binn explica que el dia que la van trucar de la NASA va ser el millor de la seva vida. Quan hi vaig, encara em pregunto, treballo aquí? I des que treballo en projectes de naus espacials, penso, m'estan deixant fer això? Porto més de 3 anys treballant-hi i encara sento que cada dia és un nou dia. Encara estic enamorada de la meva feina.
BIM processa tota la informació climatològica que reben de l'espai per facilitar-la a la comunitat científica perquè dissenyin les diverses missions. Les imatges que rebem, que en retornen les naus espacials, nosaltres som les primeres persones que les veiem en el món sencer, en tota la història de la humanitat. No puc descriure la sensació, és tan fantàstic, i també la sensació de transmetre aquest coneixement i saber que és possible. BIM ha publicat nombrosos articles i ha impartit conferències a les universitats més prestigioses de l'àmbit tecnològic i aeroespacial. També ha estat distingida amb diversos guardons i premis a la seva trajectòria i a la qualitat de la seva recerca. Controlar i preveure els brots de legionel·la és molt important en la sanitat pública. Fa 3 anys, 2 brots a Ripollet i a Sabadell va deixar 2 morts i 40 d'afectats. Doncs bé, entre avui i demà, diversos experts d'arreu de l'Estat es reuneixen al Vapor Universitari. Professionals del medi ambient d'arreu de l'Estat es reuneixen aquest dimecres i dijous al Vapor Universitari en el Congrés Nacional de Legionel·la i Qualitat Ambiental. És la 7a edició d'unes jornades que celebren cada 2 anys i que organitza el Centre de Recerca en Seguretat i Control Alimentari vinculat a l'UPC. La legionel·la és una malaltia infecciosa que pot derivar cap a una pneumònia i fins i tot la mort. Afecta sobretot homes més grans de 75 anys i dones majors de 85. El bacteri que l'origina sol aparèixer en instal·lacions que necessiten aigua, com torres de refrigeració, sistemes de climatització o rec per aspersió o fonts ornamentals. La conferència inaugural l'ha pronunciat la subdirectora general de Salut Pública del Ministeri de Sanitat, Micaela García. És un germen que s'acantona i s'encuentra muy a gusto en los biofilms que se generan en las instalaciones, bien por las sales del agua, la corrosión de las instalaciones, de las propias conducciones, pero ahí se encuentra muy a gusto. Es una enfermedad que tiene mucha importancia desde el punto de vista de salud pública, pero también tenemos que tener en cuenta el impacto que tiene en la economía, no solamente en la sociedad desde el punto de vista mediático, sino también en lo que afecta al turismo. Creo que ya tenemos claro todos que la legionela no es erradicable y que lo único que podemos hacer es aspirar a vivir con ella lo mejor posible. Sensibilizar a titulares y a revisores significa ser capaces de mejorar nuestra respuesta una vez se ha producido el brote, el accidente. Y esto quiere decir mejorar nuestros protocolos medioambientales, significa mejorar nuestros protocolos de vigilancia, significa mejorar totes les nostres bases analítiques. Dimecres la jornada es centra en la legionel·la amb ponències sobre legislació i normativa, models de gestió i control i tractament d'aigües. Dijous sobre qualitat ambiental amb ponències sobre normes d'higiene, hostaleria, tecnologia inalàmbrica i l'exposició de casos reals. L'any 2014, 2 brots de legionel·losi a Ripollet i a l'Eix Macià de Sabadell van deixar 2 morts i 40 de ferits. L'economia espanyola creixerà aquest any un 2,3% per sobre de l'increment del 3,2% amb el que es va tancar el 2016. Les coses milloren lentament, diuen, però encara hi ha molts condicionants. Així ho han explicat Pere Aragonès, secretari d'Economia de la Generalitat, i Guillem López Casasnovas, professor d'Econòmiques de la Universitat Pompeu Fabra, a la conferència que ha organitzat la CECOT. Casasnovas creu que el model econòmic d'Espanya segueix sent pràcticament el mateix d'abans de la crisi i que hi ha perill de repetir els errors del passat. Afegeix que el motor en els darrers anys ja ha estat conjuntural, els baixos tipus d'interès, els preus de l'energia i el turisme. Per contra, el creixement econòmic de l'Estat s'ha basat en la precarització del mercat laboral i no s'ha reduït l'atur de llarga durada. Preservats 22 llocs de treball i creats 38 de nous gràcies a Reempresa durant el 2016. El programa de traspàs de negocis ha aconseguit preservar 22 petites i mitjanes empreses a Terrassa durant el passat exercici. La nostra és la segona ciutat de Catalunya amb més casos d'èxit d'aquest programa.
Durant el 2016, Terrassa ha aconseguit preservar 22 petites i mitjanes empreses. Són negocis que estan en funcionament, però que els seus propietaris o directors no podien continuar amb la seva activitat per diversos motius. Gràcies al programa Reempresa, altres titulars se n'han fet càrrec i han continuat la seva trajectòria. El Centre Reempresa de Catalunya és una iniciativa de la patronal SACOT i d'autoocupació, amb la col·laboració de la Generalitat i dels fons europeus FEDER. D'aquests 22 negocis terrassencs salvaguardats, el 41% són comerços, el 36% serveis i el 23% restant negocis d'hostaleria. Tots aquests traspassos han generat una inversió de més de 500.000 d'euros i han afavorit el teixit empresarial del municipi. A més, s'han conservat 22 llocs de treball i se n'han generat 38 de nous. Des del 2011, a Terrassa s'han cedit 80 petites i mitjanes empreses a un nou propietari. La nostra és la segona ciutat de Catalunya, després de Barcelona, amb més casos d'èxit d'aquest programa. Joana Beiarnés ja té el màxim reconeixement de la seva ciutat, la Medalla d'Honor. Se li va entregar ahir a la tarda en un saló de plens on no hi cabia ni una agulla. Beiarnés va ser la primera fotoperiodista espanyola i va treballar al costat d'estrelles de Hollywood, a més de ser la fotògrafa de la visita dels Beatles a Espanya. Terrassa entrega la medalla de la ciutat a la que va ser la primera dona fotoperiodista d'Espanya, la terrassenca Joana Beiarnés. En un acte solemne a la sala de plens aquest dimarts, la fotògrafa ha estat rodejada per amics i familiars i del seu marit, que s'ha encarregat de glosar la seva figura. Jean Michel, que ha parlat com a periodista més que no pas com a marit, ha destacat la rebel·lia de la seva dona en la lluita contra el masclisme de l'època i la dictadura. També ha destacat la seva tasca en esdeveniments com les riuades de 1962. Una Beiarnés afable i emocionada ha donat les gràcies a qui ha contribuït a la difusió del seu treball. Estic molt agraïda a Terrassa, molt agraïda a tots els que m'han ajudat tant. Han vingut una sèrie de persones al voltant meu, amants de la fotografia, amants de l'art, amants sobretot de les coses ben fetes, que esclar, han fet que jo de sobte hagi crescut a una bromera així que no s'acabava mai, no? Tinc tantes coses que vindran i que han de venir, que espero arribar, que bueno, aquesta ha sigut quasi l'inici d'aquest broche, d'aquesta medalla, que la portaré perquè m'acompanyarà totes aquestes coses que haig de seguir fent. Encara que me'n vagi a viure a la Conxinxina, seguiré sent la Joana Beiarnés de Terrassa. Moltes gràcies. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa ha destacat la feina de Beiarnés com una gran cronista de la seva època i llença el repte de recopilar la història dels fotògrafs de la ciutat. La Joana Beiarnés, una dona de reptes, i el seu homenatge ens planteja un nou repte, aquest, el de recollir tota la trajectòria, tots els noms, totes les obres de la fotografia terrassenca. Aquest és el repte que crec que cal llançar avui, avançant ja des d'ara tot el suport per part de l'Ajuntament i comptant, sens dubte, amb moltíssimes complicitats a la nostra ciutat. Joana Beiarnés és filla del fotoperiodista esportiu Joan Beiarnés, de qui va heretar l'olfacte periodístic plasmat en imatges. L'any 1962 va publicar un extens reportatge al diari Pueblo sobre les riades de Terrassa. Després es trasllada a Madrid, on destaca pels seus reportatges a famosos com els Beatles, Tom Jones, Orson Welles o els espanyols Lola Flores, Salvador Daliu, el cordobès, entre molts d'altres. Als anys 80 deixa la professió pel caire sensacionalista que agafa la premsa i porta un restaurant a Eivissa. Ara s'instal·la a Viladecavalls i continua fent reportatges fotogràfics, l'últim sobre els usuaris de Prodis. Més d'un centenar d'alcaldes han donat suport aquest matí a la campanya Casa Nostra, Casa Vostra per l'acollida de refugiats. Ho han fet en un acte a Barcelona tres dies abans de la gran manifestació que hi ha convocada a la capital catalana. Els alcaldes, màxims representants dels consistoris que s'han adherit al manifest,
han volgut escalfar motors i alhora també comprometre's públicament amb l'acollida de persones refugiades. En representació de l'Ajuntament de Terrassa hi ha assistit la regidora de Solidaritat i de Cooperació Internacional, Maruja Rambla. Rambla ha confirmat l'assistència de representants de l'Ajuntament en aquesta manifestació i que en breu Terrassa rebrà els primers refugiats. Anirem a la manifestació perquè Terrassa és una ciutat refugi, Terrassa vol acollir i Terrassa ja quasi està preparada del tot per acollir refugiats que vindran, ens consta, molt properament. Molt properament, en els propers mesos, i la quantitat encara no la sabem. El ple de febrer s'haurà de votar el Pla Local de Joventut. El document l'ha redactat el Consell de Joves, però amb l'aportació de més de 1.200 joves de la ciutat. Els impulsors demanen ara que les forces polítiques recolzin aquest pla que ha de constituir la guia per a aquest col·lectiu els propers anys. El Consell de Joves demana el suport dels grups municipals al Pla Local de Joventut que passa pel ple aquest mes de febrer. Asseguren que el document s'ha elaborat a partir d'una diagnosi de la situació i les necessitats del col·lectiu. Això, diuen, representa una millora respecte a l'anterior document. Després, al maig de 2016, va arrencar un procés de participació obert a les entitats joventuts dels partits polítics i joves a títol individual. Es calcula que més de 1.200 joves de tots els barris hi han aportat la seva opinió. Ha sido un proceso duro, ha sido un proceso de mucho trabajo. Nosotros hemos puesto muchísimo trabajo de nuestro tiempo libre para llevarlo a cabo y la verdad es que merece ser tomado como referencia y ser valorado por la participación que ha conseguido. Y que lo hemos hecho, yo creo que este proceso es lo más real posible al acercarse tanto a la participación de los jóvenes. Per això demanen el vot afirmatiu a les forces polítiques amb representació a l'Ajuntament. Nosaltres des d'aquí, des del Consell de Joves i les entitats polítiques, i en concret des de la GERC, animem això a que es voti que sigui en aquest Pla Local de Joventut per continuar treballant i treballar en benefici de tot el conjunt de joventut de la ciutat de Terrassa. El Pla Local de Joventut 2017-2021 ha de guiar les línies principals de les polítiques municipals de joventut per als propers anys. De moment, només s'ha apuntat que contempla 57 accions de diferents àmbits: cohesió social, participació, ocupació, habitatge, emancipació, formació o cultura. I avui, 15 de febrer, és el Dia Mundial del Càncer Infantil. Per recaptar fons i donar-los a l'Hospital Sant Joan de Déu, l'Institut Terrassa ha organitzat una sèrie d'activitats de perruqueria i estètica. Durant tot el dia, els alumnes han ofert serveis de perruqueria solidària on les més atrevides s'han pogut tallar el cabell per donar-los a l'entitat Mechones Solidarios, que elabora perruques per a dones afectades per la quimioteràpia. Les alumnes d'estètica també han realitzat esmalts d'ungles i maquillatge exprés. A l'entrada de l'institut, alumnes de la IFP bàsica col·locaven extensions, informant i també repartint enllaços contra el càncer. Durant tot el dia també s'han venut articles solidaris. Cada any a Espanya, al voltant de 1.100 nens de 0 a 14 anys són diagnosticats de càncer. La Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba ha donat el tret de sortida amb la presentació aquest dimarts a l'Ajuntament de Sant Cugat. La competició reunirà els millors equips de la Divisió d'Honor masculina i femenina al júnior del 17 al 19 de març. La competició és un dels actes centrals del centenari del Club Sant Cugatenc. Tret de sortida a la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba, que es disputarà el júnior del 17 al 19 de març amb la presentació que s'ha fet aquest dimarts a l'Ajuntament. 8 equips masculins i 8 femenins lluitaran per guanyar la competició del CAO. El conjunt masculí del júnior jugarà davant la Complutense amb l'objectiu de classificar-se per a les semifinals. L'equip femení, actual subcampió, és un dels favorits per guanyar la Copa. Des de Joan Vidal es veuran les cares amb l'Egara als quarts de final. El Club Sant Cugatenc es convertirà en el referent estatal de l'hoquei herba. Volem combinar amb aquest esdeveniment dues coses. Per una banda, l'esdeveniment esportiu com a tal,
participant els tots dos equips en dues competicions. Jo crec que amb màximes aspiracions a treure un bon resultat i més endavant ho podrem comentar. I per altra banda, i alhora, celebrar el centenari. Diferents jugadors i jugadores del júnior i el tècnic del conjunt masculí, Jorge Davans, han assistit a la presentació, un dels actes del centenari del Club Sant Cugatenc. Aquest torneig a Sant Cugat li portarà molts beneficis. Aquest torneig situa a Sant Cugat en el mapa esportiu del país, de l'Estat. Aquest torneig fa que a Sant Cugat la conegui equips d'arreu de l'Estat espanyol, els millors equips, els que estan al capdamunt, les divisions d'honor. El júnior és un dels referents de l'hoquei herba estatal, amb més de 500 llicències i una quarantena d'equips. No deixem l'hoquei perquè el proper cap de setmana ja arrenca, altre cop, la divisió d'honor masculina i femenina. Molts equips terrassencs han preparat el retorn a la competició. És el cas de l'Atlètic. El conjunt de Dani Martín va participar en el torneig Top Hockey Barcelona que organitza el Polo. I ho va fer amb molt bones sensacions perquè l'equip vermell, d'on formaven part els agrencs, els anfitrions i també el Club de Campo, va ser el guanyador d'aquesta competició. A més, a títol individual, l'Atlètic va aconseguir la victòria en els tres partits disputats contra els equips belgues. Si el passat dijous va derrotar l'Heracles per 7-2, dissabte i diumenge, els de Can Sales es van imposar per 2-3 contra el Brax Gata i l'Anvers. Para ser el tercer partido de este fin de semana, creo que por lo menos desde el punto de vista físico creo que hemos estado bien. También hemos sacado otro resultado, por lo tanto ha sido 3-3, que eso también es positivo. Y bueno, lo más importante al final es ir haciendo etapas sobre los objetivos individuales y del equipo. Bueno, ahora empezamos ya la liga, que tenemos al junior, y bueno, vamos a ver si conseguimos por lo menos mantener este mismo ritmo de victorias. Segona victòria de les Terrassa Reds a la Lliga Nacional de Futbol Americà. En un partit molt treballat, les agarenques van derrotar 20-6 les subcampiones d'Espanya, les Barcelona Búfals. El triomf permet a les Reds pujar fins al segon lloc de la classificació. El partit va estar dominat en tot moment per les terrassenques, que van saber aturar des d'un principi l'atac visitant. En accions ofensives, les Reds, ben dirigides per Rocío Martínez, van anotar dos touchdowns mitjançant Lídia Pastor i Jessica López. En els dos següents no hi van haver anotacions fins que a 5 minuts per al final, de nou, Jessica López sentenciava amb un altre touchdown. Sarai Martos va maquillar el marcador final per les Búfals. I no deixem l'ovalada, però parlem ara de rugbi, concretament de l'aclaparadora victòria de l'equip femení del Club de Rugbi Carboners de Terrassa. Diumenge, les agarenques van derrotar per un contundent 76-0 el Granollers a l'Ella, sumant així la tercera victòria de la competició. Les carboneres van ser molt superiors en tot moment davant d'un rival que encara no coneix el triomf. Les anotacions de les locals van arribar ja en els primers minuts del partit. L'atac terrassenc es va imposar a la defensa visitant, que en cap moment va poder aturar les jugadores més ràpides de les carboneres. Les agarenques, quartes a la classificació, tindran dissabte un partit més exigent, ja que visiten el líder, el Sitges. I en voleibol, cara i creu per al Club Voleibol Terrassa. El seu primer equip femení va caure per 3-16-2 a la pista del Viladecans B en la seva lluita per mantenir la categoria, la tercera catalana. En canvi, la dinàmica del sènior masculí és totalment oposada. Es va refer molt bé de l'última derrota i dissabte els agarencs van guanyar el Cunit per 3-16-0. Un triomf molt important per les seves aspiracions d'ascens. El Club Voleibol Terrassa va sortir molt concentrat en tot moment, i gràcies al seu encert en atac, va fer-se amb el primer set còmodament. Els dos següents van ser molt més equilibrats, però els terrassencs van acabar doblegant el seu rival. Els tres punts consoliden el Club Voleibol Terrassa a la segona posició en el grup d'ascens que lluita per pujar a la primera catalana. El Parc Audiovisual de Catalunya i la Fàbrica de les Arts han protagonitzat la darrera sessió de la Comissió de Cultura. Durant la reunió s'ha posat de relleu la importància estratègica i de ciutat del parc i també s'ha anunciat que es vol ampliar la seva activitat al sector dels videojocs.
Els resultats econòmics del Parc Audiovisual de Catalunya, instal·lat a l'antic Hospital del Tòrax, creixeran aquest any un 20%, amb una despesa mínima del 5%. Així ho ha explicat la gerent del parc, Cristina Bradner, que aquest dimarts ha participat en la Comissió de Cultura. Bradner ha justificat les inversions en l'audiovisual d'abans de la crisi perquè el creixement econòmic d'aleshores permetia confiar en el sector. Ara vol que el parc continuï sent un orgull per la ciutat i mantenir el seu valor estratègic, junt amb la formació, la producció i la conservació de l'audiovisual, del qual Terrassa n'és un referent. En aquesta etapa, el parc audiovisual vol arribar al sector dels videojocs. En la comissió, i sense considerar el dèficit del parc, els partits de l'oposició s'han preguntat si tota la inversió feta en el Tòrax reverteix en millors serveis a la societat. Tot i això, consideren el parc com una estratègia econòmica de ciutat que cal posar en valor i difondre per Terrassa. D'altra banda, la comissió també va debatre la posada en funcionament de la Fàbrica de les Arts, un centre multiús per impulsar la creativitat. Doncs amb això acabem. Com saben, podran seguir l'actualitat terrassenca i també local a través del terrassadigital.cat, de les nostres xarxes socials i també escoltant la ràdio municipal. Tornem demà a la mateixa hora. Que passin una bona nit.